Quan es complís el centenari del naixement de l'escriptor Enric Valor, el Museu Municipal d'Alzira, el MUMA, ens presenta l'exposició Enric Valor, el valor de les paraules. Elegit com a escriptor de l'any per l'Acadèmia de Cultura Valenciana el 2010 i dins dels actes dedicats a l'escriptor, esta institució ha organitzat la mostra que des del passat any recorre les diferents poblacions, tant de València com de les Illes Balears. El catàleg de l'exposició compta amb una àmplia bibliografia amb vocació de ser la més completa realitzada fins ara sobre l'escriptor de Castalla. Nascut en 1911 a esta població, Enric Valor és una d'aquestes figures intel·lectuals que són difícils de presentar. Aquí és alia la seva història, per la multitud de facetes i la importància de la seva obra. La seva aportació a la normalització del valencià va començar poc abans de la Segona República, a revistes com El Tío Cuco, i va continuar al llarg dels anys a diferents obres com la seva col·laboració en el Diccionari Català-Valencià-Balear d'Antoni Maria Alcover, aportant vocabulari del valencià meridional. Durant la Segona República va començar la seva activitat política des d'una posició nacionalista que va haver de refrenar després de la victòria franquista, centrar-se en la seva obra literària. La seva faceta més coneguda va ser com a folclorista, recopilant i fixant la tradició oral continguda a les seues rondalles, contes populars valencians recuperats gràcies a Valor. Encara que molts també el recorden per la que va ser una de les seues obres més venudes, La flexió verbal, manual de capçalera de molts estudiants. La seva imatge, la d'un senyor major amb barret, és avui pràcticament un icon. La seva figura va ser reconeguda en vida en nombroses ocasions, sent doctor honoris causa per diverses universitats. Fins i tot es va promoure la seva candidatura per a Premi Nobel, poc abans de la seva mort, esdevinguda ara fa 10 anys. Les seues restes descansen des de llavors al Cementeri General de València.